Sí. Bona tarda. Primerament, donar les gràcies a Justícia i Pau per haver-nos donat veu en aquest debat. Som Francesc i Albert, formem part del col·lectiu Marea Blava de serveis penitenciaris. Hem estat estudiant tot aquest temps el tema de la justícia restaurativa, sobretot d'ençà que vam tenir una reunió amb la senyora Esther Jiménez Salinas, que ens va comentar que ella era una gran valedora, per dir-ho d'alguna manera, d'aquest model. Nosaltres celebrem especialment el focus que es posa en la víctima, quan històricament considerem que és una assignatura pendent del nostre model i fins i tot de la nostra societat. Víctima i victimari en general, pel que percebem a la nostra feina, viuen a les antípodes l'un de l'altre i fins i tot m'atreveixo a dir que molt sovint s'eviten. I d'altra banda també percebem, en aquest cas com a ciutadans, víctimes de primera, víctimes de segona, afinitat per ideologia amb un seguit de víctimes i rebuig i fins i tot qüestionament de la condició de víctima d'altres. I això entenem que ho posem en valor, aquesta idea de posar de relleu la importància de la víctima, que a vegades fins i tot sembla que valorar les víctimes, nosaltres ho fem en general, no fem distincions, valorar les víctimes sembla que sigui una qüestió que fa de car, que fa de conservador, quan en realitat les víctimes ho són totes i per motius diferents. Sí que qüestionem una miqueta l'impacte social que pot tenir el delicte actualment, sobretot si tenim en compte que som una societat cada vegada més individualista. El senyor Howard Zinn, que és un dels grans ideòlegs d'aquesta corrent, pertany al grup dels menonites. Estem parlant d'una societat molt petita i diguem fins i tot endogàmica. Jo qüestiono molt, tot i que a curt plaç pugui tenir una implantació aquesta ideologia, però considerem que amb el pas del temps, i sobretot perquè les presons són un reflex de la nostra societat, el sistema penal és un reflex de la nostra societat, com ell ha comentat, vull dir, tenim un bagatge cultural que és realment qui ens porta a tenir el que tenim. Els models que vostè ha posat d'exemple són països protestants, nosaltres som un país catòlic i a vegades vegem la projecció del... Quan algú diu que el pes de la llei caigui pel damunt meu, jo veig a la meva àvia dient que baixi Déu nostre Senyor i el castigui. És una miqueta aquesta projecció. Sí que m'agradaria recalcar que la societat es canvia a través de l'educació, no a través de les presons. Vull dir, no serem mai Dinamarca del Sud, com diu el senyor Romeva, canviant el model penitenciari de Dinamarca i portant-lo aquí. No serem millor societat si implantem de la nit al dia la justícia restaurativa. Això requereix molt de temps i requereix l'educació, que és la part important. I sobretot quan es parla d'obrir escoles, aquesta frase que crec que s'ha frivolitzat molt, de la Concepción Arenal, és dir, obrim escoles i tancarem presons. Aquí m'agradaria dir, quan parlem d'obrir escoles, parlem si obrim escoles privades, escoles concertades, perquè aquí és on comença la diferència social i les grans desigualtats. I a vegades en aquests debats al voltant de la presó i el model penitenciari estem caient fins i tot en la devaluació del model públic. Sí, la pregunta en aquest cas seria, diguem, és una observació que faig com a treballador. Nosaltres en l'àmbit penitenciari, per exemple, veiem que hi ha baralles. A vegades hem vist baralles d'un victimari que ha deixat a un altre intern, per exemple, homicidi en tentativa, lesions. No sé si existeix el procés de mediació, perquè normalment sí que coneixem determinades ONGs que posen el focus en l'intern sancionat que acaba en un departament de sancionats. No sabem si realment existeix aquest procés d'apropament a la víctima i restauratiu per part de la víctima que viu a presó, en aquest cas. Gràcies. N'hem tingut casos, que la víctima estava en un centre penitenciari complint per una altra cosa i que hi ha hagut un conflicte amb un altre intern i l'advocat d'una de les parts va demanar que si es podia fer aquest procés. No, jo és que tindria tantes coses a comentar que... Sí.
Però bueno, en el cas concret sí, si es demana i es valora i hi ha voluntat per les dues parts, ens és igual si està en un centre penitenciari o no en aquell moment o on s'ha produït el tema. Però a més el tema dels programes de mediació intrapenitenciària... Sí, però clar, no és el nostre àmbit, per no és això el que nostre àmbit. no vull parlar de coses que no sé. Sí. Però sí que sé que hi ha aquest programa de mediació intrapenitenciària. Sí, un segon abans, perdó que talli un segon. Ara ja estaríem com en el temps. No sé si hi ha molt